La visita de Ferran VII a Terrassa. 9 d'abril de 1828. Una aproximació històrica als esdeveniments. La vila en xifres. Població: 5.417 terrassancs i terrassanques. Estructura urbana: 27 carrers. Activitat principal: manufactura tèxtil. Govern: Batlle Manuel de Frutos i Lleonart. En aquest plànol de 1819 veiem una Terrassa molt aproximada a la que va visitar 10 anys més tard el rei Ferran VII. El pretext dels reis en viatjar era desmentir que estiguessin retinguts a palau. Apaivagar els malcontents. Calmar les revoltes i tensions polítiques del moment amb la presència reial. Gràcies a nous decrets proteccionistes, es volien fer atractius pels liberals moderats. Afavorir la burgesia tèxtil. Mostrar atenció cap als fabricants radicats a les viles, promotors de futur i motors de la recuperació econòmica. La Junta de Hermoseos y Reales Obsequios. Per homenatjar els sobirans durant l'estada, es creà aquesta junta especial, perquè coordinés les tasques d'envelliment de la població. Es va urbanitzar i reformar tot el que pogueren de la vila: carrers, places i façanes. Arcs triomfals. Edificació de 2 arcs triomfals d'obra perquè fessin l'entrada a la vila. Va quedar Terrassa avillada com mai abans havia estat. Ordres oficials. Dispondrá usted y esa corporación que todos los vecinos blanqueen las casas en toda su fachada y al mismo tiempo que el piso de las calles esté bien compuesto. Finançament de la visita. Respecto de necesitarse dinero para los previos gastos en obsequios de sus majestades y no teniendo fondos este ayuntamiento de que echar mano al efecto, espera de la bondad de ustedes, se servirán prestar o aportar en calidad de reintegro la cantidad de 150 libras catalanas cada uno. Terrassa, 29 de enero de 1828. Els 4 fabricants que van haver de finançar les despeses van ser Joan Bautista Galí i Suris, Franciscú Galí i Galí, Pau Busquets i Barata i Miquel Vinyals i Galí. Van haver de pagar 150 lliures catalanes cadascun. Coerció per a l'envelliment. El 8 de març de 1828, el vilatà Joan Ponce va rebre una notificació per no haver blanquejat la façana de casa seva, amb l'advertència que si no ho feia en 3 dies, l'Ajuntament ho faria a costa seva. El dia 9 a les 11 del matí venint de Sabadell, feia l'entrada la carrossa reial als afores de Terrassa. En aquell temps era el començament del que ara és el carrer Topeta, tocant el passeig, a on hi havia el primer arc triomfal de 3 voltes. El portal del rei no va ser un environament efímer, ja que no es va enderrocar fins al 1861. Una comissió d'obsequis oferia als monarques una carretela guarnida amb robes de fabricació pròpia de la zona. Els reis foren convidats a pujar a la carrossa conduïda per 24 joves vestits a l'antiga. Aquest carro triomfal anava precedit per una banda de músics, però el clamor fervorós del poble era tan gran que no permetia percebre ni el so de la música. Així el seguici reial arribà al final del carrer Sant Francesc, avui Font Vella, el segon arc triomfal, més senzill. Allí van ser rebuts pel batlle Manuel de Frutos i Lleonart i membres de l'Ajuntament acompanyats del prior i comissionats de la comunitat de l'església parroquial i dels pares franciscans. Davant el carro triomfal es disposaren 8 nens vestits amb gèneres fabricats a la vila, que portaven rams de llorer i olivera. Allotjament reial. Els reis es varen hostatjar les 2 nits a la mansió Vinyals al carrer Major, la residència més luxosa que se'ls hi podia oferir a Terrassa. En Miquel Vinyals, fanfarró com ell sol, es veu que van tapissar i encatifar carrers i parets del recorregut que feia la carrossa reial per Terrassa, amb draps i sedes de la seva fàbrica fins a casa seva. Per tenir la casa arranjada a prova de reis, el Miquel havia demanat a la seva cunyada Manuela Vergés, que en ser dona i de capital, manegués i disposés tot l'interior de la casa per reeixir al màxim. No volia de cap manera que els reis trobessin ambient pagerol a les estances. Fins i tot van fer portar mobles de París perquè tot fos senyorívol. L'anècdota del títol nobiliari. Ferran VII va oferir com a agraïment de la bona estada a la casa un títol nobiliari al Miquel Vinyals i aquest eixutament i despectivament va dir-li que «Jo em dic Miquel Vinyals i amb això ja en tinc prou». Aquesta anècdota reflecteix l'orgull i la independència de la burgesia industrial catalana de l'època. La visita de Ferran VII a Terrassa, l'abril de 1828,
Va tenir una gran importància tant política com econòmica. Va consolidar el regnat de Ferran VII. Va reforçar els lligams entre la monarquia i la burgesia industrial catalana. Va impulsar mesures proteccionistes per a la indústria tèxtil. Va transformar temporalment la fesomia urbana de Terrassa. Fonts documentals. Relación de lo ocurrido en la villa de Terrassa en los días 9, 10 y 11 de abril de 1828. Editorial Viuda e Hijos de Antonio Brusi. Terrassa antigua i moderna, de Josep Ventalló i Vintró. Pàgines. De 303 a 309. Borrador de oficios, certificaciones, decretos y otras cosas. Despachadas por el Baile y Ayuntamiento de Terrassa en el año de 1828. Blog de Joaquim Verdaguer i blog de Rafael Arrostegui.